Bon any, tornem a ser aquí en aquest 2021. Queden 20 dies per les eleccions al Barça, estem a dia 4 de gener. I avui queda exactament també una setmana perquè acabi el termini de recollida de signatures. Un termini que es va fent més estret perquè cada cop queden menys dies i, a més, cada cop hi ha més restriccions també, perquè la Generalitat ha tornat a posar restriccions a la mobilitat. Hi haurà ara, un altre cop, confinament municipal, cosa que dificultarà moltíssim la recollida de signatures. Avui han tornat a haver-hi presentacions de projectes. Xavi Vilajoan ha presentat el seu projecte econòmic i patrimonial. Tres aspectes a destacar. Reduir de 800 a 400 milions el deute és un aspecte important a destacar. Han dit que ho compliran durant el proper mandat. A més, han dit que aquest deute seria una de les principals causes de conversió a Societat Anònima Esportiva en el cas que el Barça s'acabi convertint en SAT i que això s'hauria d'evitar sempre. L'altre aspecte important, fer el Camp Nou, això ja ho va dir en entrevista al Que t'hi jugues, fer el Camp Nou en 2 anys i anar a jugar a l'estadi de Montjuïc en el cas que pugui haver-hi públic. En el cas que no pugui haver-hi públic per la pandèmia, doncs anar a jugar a l'estadi Johan Cruyff. La reducció del cost per fer-lo en aquests 2 anys aniria del 30% aproximadament, de 390 milions a 280 que costaria l'estadi. I un últim aspecte que ha presentat Xavi Vilajoan és una proposta a Messi per acompanyar-lo a jugar als Estats Units. Ha explicat que seria interessant vincular un equip de la MLS amb el Barça o simplement també adquirir una franquícia als Estats Units i crear la marca Barça-Messi com existeix la marca, per exemple, Chicago Bulls-Jordan o Nike-Jordan, no? Víctor Font ha presentat avui un documental també dels últims 2 anys de treball, dels últims 2 anys de feina. Han sortit personatges de la seva candidatura com Toni Nadal, com Antoni Bassas, com el doctor Cugat o com el mateix Juli López, que s'encarregaria de l'àrea esportiva. I Víctor Font ha explicat també que tenen dades, la seva precandidatura tenen dades que donen només com a finalistes, diguem-ne com a candidats oficials a la presidència, el mateix Víctor Font i a Joan Laporta, que ningú més passaria les firmes segons les dades que té la precandidatura de Sí al Futur. I per últim, Toni Freixa ha presentat aquesta tarda el projecte per les seccions professionals amb el planter com a pal de paller principal en totes les seccions. Freixa ha explicat que vol un 30% com a mínim de jugadors del planter en cada secció. També vol que siguin totes elles autosuficients i un aspecte important, potenciar l'assistència al Palau Blaugrana. Demà hi haurà noves presentacions i noves dades dels precandidats.